l'emergència per governar la ciutat i que quan ho aconsegueixen han passat 3 anys i mig sense fer absolutament res, vivint de les coses i dels projectes que els socialistes havien encetat a la ciutat, sense la iniciativa, i el que és pitjor, fent una política que és una política de la fotografia, és una política de signo el decret, però després me n'oblido que l'he signat i no faig absolutament res més, me n'oblido totalment, i així les coses no funcionen. El que importa realment és la ciutadania, el que importa és la ciutat. Nosaltres ens hem de bellugar pel que realment importa, que és fer una vida millor, més amable pels nostres conciutadans. Hem de crear oportunitats i repartir-les millor. Hem de proporcionar espais públics per la convivència. Això és el que hem de fer des dels ajuntaments. I per tant és una política de proximitat i valors que se diu molt amb el que nosaltres hem de fer. Amb allò que realment importa, que és el benestar dels nostres conciutadans, els seus drets, els seus deures, les seves llibertats, les seves obligacions i les seves capacitats de viure en comú i fer junts una societat millor. Això és ser socialista, democràtic, catalanista i federalista, que és el que som nosaltres. Que els socialistes tornin a l'Ajuntament de Mataró, que els socialistes tornin a governar l'Ajuntament de Mataró i que es posin al servei de la ciutat per treballar com ho hem fet sempre, amb constància, amb rigor, amb transparència i, com no, des dels valors de l'esquerra i el progressisme. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke.